De fet, us hem de confessar una cosa, que a més d'estar contents que sigueu aquí, us hem de donar l'enhorabona perquè heu escollit la millor carrera possible per formar-vos per la millor professió possible. I a més, també us hem de dir que sabem que les redaccions, doncs la generació TAP, estan molt espantats perquè saben que veniu vosaltres empenyent amb força. No us cregueu a ningú que us digui que no aconseguireu desenvolupar-vos amb la carrera, amb l'ofici que voleu. No us ho cregueu. De fet, jo us ho dic ara, si algun professor en aquesta casa us diu que us heu equivocat de carrera o que no hi ha futur per vosaltres, digueu-nos-ho de seguida. De seguida. Perquè parlarem amb aquell professor i li direm que això no ho pot repetir si vol ser professor d'aquesta casa. Segurament, si algú us diu això, és perquè té por. Té por dels que veniu darrere, que esteu molt més ben formats que no pas els que us han precedit, que teniu un esperit crític, unes ganes d'aprendre boges, una voluntat d'explicar allò que passa al vostre voltant. Per això sou en aquesta facultat de comunicació, per això heu escollit el grau en periodisme. No us enganyarem tampoc. Aquestes són les vostres expectatives, les nostres també són altes. Per això som exigents. Per això venen 4 anys de molta exigència, que estem convençuts que ho podreu afrontar i a la vegada també que us ho passareu bé. Patireu, perquè evidentment que la universitat és dura, però també en gaudireu moltíssim. Fareu amistats que us duraran per tota la vida. Coneixereu gent de qui serà inseparable. Probablement també us enamorareu i sortireu de festa i fareu totes aquestes coses. Aquests últims 2 anys han estat complicats. Benvinguts també a la universitat, perquè la universitat és tot allò que apreneu dins les aules, però també tota l'experiència que hi ha fora de les aules, en el campus i fora del campus. Per això també us oferirem, i avui us explicarem també algunes d'aquestes coses, que podeu fer fora de les aules, que els podeu associar, els podeu organitzar, podeu participar en moltes de les associacions que hi ha a la nostra universitat. I insisteixo, el que esperem de vosaltres també és que tingueu aquest esperit crític, que és imprescindible per qualsevol periodista, però també és imprescindible per construir una societat millor. Al cap i a la fi, el periodisme és això, és una professió de servei públic que intenta donar a la ciutadania aquells elements imprescindibles per tal que els ciutadans puguin desenvolupar-se com això, com ciutadans, i per tant prendre decisions importants per la seva vida. Sou, per tant, en una carrera que us formarà per una professió de servei públic, d'ajudar la ciutadania, i això també ho fa la universitat. També la universitat intenta construir mons que siguin millor, una societat que sigui millor. Això també ho fem des d'aquí. Ho fem els docents, els professors, ho fan la gent de personal, d'administració i serveis, el PAS, avui també en coneixereu alguns d'ells, imprescindibles també perquè la universitat funcioni, i sobretot també ho feu els estudiants, que sou la baula que permet que tot això funcioni i que tot això tingui sentit. També deixeu-me dir, i posarem molt d'èmfasi, i després doncs, us en explicaran més detalls, que aquí esteu en un espai segur. Les noies esteu en un espai segur. Les persones LGTBI també esteu en un espai segur. La universitat és un espai segur per totes les persones. I qualsevol cosa que pugui passar, també us donarem els instruments per tal que en puguem respondre. I us ajudarem, estarem al vostre costat. Perquè volem que siguin 4 anys d'usos, segur, que haureu d'estudiar molt, que haureu de pencar molt, que us posarem la màxima exigència, però també que siguin 4 anys inoblidables. Que aquesta experiència, aquest pas per la Universitat Pompeu Fabra, ens agradaria que fos d'aquelles experiències que la poguéssiu explicar sempre amb el mateix orgull que nosaltres comencem el dia d'avui, sabent que davant hi tenim la millor de les promocions possibles i, per tant, sabem també avui que tenim una mica més d'esperança en que el periodisme, que moltes coses funciona bé, després de que vosaltres passeu per aquesta universitat i us incorporeu a les redaccions, el periodisme serà bastant millor que no pas el que tenim ara mateix. Això és el que volem oferir-vos nosaltres. Com deia, estarem al vostre costat. Per això hem fet també tots els esforços possibles per intentar que la pandèmia no pogués tornar-nos a limitar. Per això tornem a la màxima presencialitat. Vol dir que podreu venir presencialment a totes les classes. Bé, de fet, haureu de venir presencialment a totes les classes. Que sí que haureu de portar la mascareta, com la portem tots ara. Que sí que hi haurà d'haver doncs, aquesta ventilació a les aules. Que tindreu tots els elements per rentar-vos les mans abans de sortir de l'aula, que intentarem també que quan hi ha aquest trànsit entre una classe i l'altra doncs sigui el més fluid possible, que no us quedeu pels passadissos, que busquem aquells espais més amplis, però sí que podreu tornar a gaudir d'allò que els que ara fan segon i tercer us explicaran que no han pogut gaudir i per tant ara volem que tots podeu tornar a tenir la mateixa experiència al costat de professors, que ja ho veureu, que són brillants, que us acompanyaran també en aquests 4 anys i que esperem que pugui complir també tota aquesta voluntat d'aprenentatge que teniu tots els que sou aquí.
Jo, per part meva, poca cosa més. Ara cediré la paraula a en Xavier Ramon, el cap d'estudis. Insisteixo que estem aquí a la vostra disposició per construir això plegats. També vull insistir en que ens hem de tractar com adults, que això ja no és l'institut, per tant, volem també que sigueu crítics, que ens apreteu amb tot allò que hàgiu de fer, però que a la vegada també volem respostes, no? Volem que hi hagi aquesta confrontació dialèctica necessària i imprescindible a la universitat i que a partir d'ara, doncs això, estem a la vostra disposició, la Cristina, en Xavier i jo mateix, que em dic Marcel. Xavier? Moltes gràcies, Marcel, i és un goig, fa goig veure-us a tots i totes avui aquí. Crec que és molt encertada aquesta frase, no?, que ha dit el Marcel, la millor de les promocions possibles, i és aquesta promoció la que heu de construir mica en mica, i estic segur que els llaços tant acadèmics com personals que forjareu durant aquests 4 anys seran, diguem-ne, uns llaços beneficiosos per tota la vostra vida, no? El periodisme és una professió que es basa molt en la xarxa de contactes, que es basa molt en una xarxa de suport mutu, que es basa en el companyerisme, però també es basa, com ha dit el Marcel, en una autonomia, en una autoresponsabilitat, no? I aquestes són qualitats, no?, que aprendreu al llarg d'aquests 4 anys ja a la carrera. Jo us volia comentar i fer una breu panoràmica sobre l'estructura del pla d'estudis. Segur que alguns de vosaltres ja l'haureu vist, però no està de més, diguem-ne, fer un petit recorregut per indicar-vos què farem aquest any, què fareu l'any que ve i en els cursos següents. Més que res que algú ja no aixequi la mà i digui escolta, i quan podré fer periodisme econòmic? I quan podré fer periodisme esportiu? I quan tocaré tele? No? És important tenir aquesta mirada més global, més holística al pla d'estudis perquè us podeu fer una idea del que anirem fent any a any. De totes maneres, i com ja comentaré posteriorment, jo sóc el vostre contacte per totes les qüestions que tinc a veure amb l'àmbit acadèmic i, per tant, encantat d'assessorar-vos tant ara com més endavant tant a la tria d'assignatures, assessorar en aspectes concrets dins de les diferents matèries i àrees que treballareu al llarg del grau. Per tant, una mica aquesta seria la meva funció, com anirem veient. Com us dic, l'estructura del pla d'estudis us donaré una breu pinzellada. Com tots sabeu, el pla d'estudis es composa de 4 anys i la particularitat que té el grau en periodisme a la UPF és precisament la dels itineraris. Com sabeu, tots vosaltres sou assignats a un d'aquests 4 itineraris, Dret, Economia, Humanitats o Ciències Polítiques, tot just ara al començar, i el que sí que és important de tenir en compte és que estareu en el campus de la Ciutadella fent assignatures d'aquests itineraris durant el primer i el segon curs, durant els matins, i a la tarda estareu aquí al campus de la Comunicació Poblenou. És molt important tenir en compte, ja ho vam remarcar des de les sessions informatives, però és molt important que ho tingueu present, que esteu cursant el grau en periodisme. No és un doble grau, d'acord? El que esteu fent són 60 crèdits STS de formació de base en cadascuna d'aquestes modalitats, Humanitats, Economia, Dret i Ciències Polítiques, però en cap cas esteu fent 2 graus a la vegada. És molt important que ho tingueu en compte. Tots els efectes sou estudiants del grau en periodisme i, per tant, totes les qüestions administratives, totes les qüestions docents vinculades al pla docent de periodisme, al pla d'estudis, doncs ens corresponen a nosaltres. Una breu pinzellada per algunes de les assignatures que fareu aquest any i com entrareu al grau. Aquest primer trimestre fareu llenguatge i gèneres informatius, hi ha 3 grups diferents, amb el José Óscar Plaza, amb l'Albert Balanzà i el Carles Castro, i aquí el que treballareu bàsicament és una immersió a la redacció informativa, amb tot tipus de gèneres informatius, des de la notícia, l'entrevista, per tal de donar els vostres primers passos i millorar les tècniques de redacció en aquests àmbits i tenint en compte la redacció per premsa escrita, però també per tot altre tipus de formats, des de la ràdio a la televisió. També en aquest primer trimestre treballeu una assignatura que és clau, que és Fonaments del periodisme, però més val que en parli la Cristina, que és la professora d'aquesta assignatura, i així no li faig spoiler, no? Molt bé. Bona tarda a tothom. Doncs coincidirem a partir ja de la propera setmana a classe, a Fonaments. Fonaments, si l'haguéssim de definir, podríem dir que és una mica l'ABC de tot el que es desenvoluparà i es desgranarà al llarg dels 4 anys de carrera. No vull ser pretensiosa, però tocarem diferents tipus d'elements que tenen a veure amb el debat del que són els mitjans de comunicació, el seu comportament en l'actualitat, què és el que passa, perquè ens
desinformem, per què la gent no hi creu, què és el que ha passat perquè que estigui havent-hi, no?, aquests debats sobre la desinformació en els mitjans. Veurem també coses que estiguin relacionades amb el que és la redacció, els diferents tipus de redacció i d'escriptura periodística, tot i que després, evidentment, tindreu assignatures més de tipus taller, a primer, a segon, etc., i altres assignatures també de tercer i, evidentment, a quart. Però assentarem les bases, posarem les bases de tot el que necessitareu per entendre com funciona una redacció, per entendre què és ell i la periodista, què ha de ser o què s'espera que sigui un reporter, com ha de tractar les seves fonts informatives, què són, com ha de desenvolupar-se quan succeeixen coses com una crisi, com el que està passant ara mateix a la Palma, o sigui, què és el que està passant perquè aquella informació la puguem catalogar de bona o no tan bona, o una informació o una cobertura deficitària, no? Doncs aquestes cosetes, aquests debats, els intentarem ja començar a tenir sobre la taula a partir de la propera setmana. Tampoc no m'estendré gaire perquè si no us explicaré poca cosa la propera setmana, però crec que ens ho passarem molt bé. Portarem molt de debat a classe, debat de temàtiques i de temes i, que estiguin passant, que siguin d'actualitat, coses que també podeu portar vosaltres. És important que estigueu superactius i amb aquesta actitud, no?, de poder veure què passa en els mitjans, en les xarxes socials, que tinguin a veure amb el periodisme i poder debatre'l i poder desgranar-ho també entre tots a classe. L'assignatura, doncs, evidentment, serà una cosa que construirem junts, amb la qual cosa és important que vingueu amb aquesta idea de col·laborar, de construir també coneixement dintre de l'aula. Sí? Llavors, ens ensenyarem mútuament com podem organitzar-nos i dinamitzar-nos al llarg del trimestre. De fet, aquest aspecte que comenta la Cristina és summament important, és a dir, no sé quin tipus d'aprenentatge heu rebut fins ara, no? Un aprenentatge potser molt unidireccional en alguns sentits. Aquí la construcció del coneixement és altament col·laborativa, és a dir, nosaltres també aprenem molt de vosaltres, dels reptes que ens proposeu, dels articles que busqueu, de les fonts que analitzeu, dels reportatges que construïu, i per tant és un coneixement que al final nosaltres el transmetem, però també ens enriquim. I aquesta és una mica la gràcia també de la universitat, poder alimentar-nos mútuament, no? Gràcies, Cristina, per aquest apunt sobre fonaments del periodisme. Evidentment, Fonaments també actua com una caixa d'eines, no? Una caixa on trobem l'entrada a diferents temàtiques i a diferents aspectes del món del periodisme que anirem desgranant en diferents assignatures del pla d'estudis. I en aquest primer curs completareu aquesta primera panoràmica amb aquesta dimensió històrica del periodisme, també amb un èmfasi especial al llenguatge i gèneres interpretatius, una segona assignatura al segon trimestre, on treballareu aspectes més concrets vinculats als gèneres interpretatius, com la crònica o el reportatge. Abordarem al tercer trimestre aspectes claus que tenen a veure amb l'economia política dels mitjans, com s'organitzen, qui hi ha darrere, per què el contingut és com és, també degut a les estructures polítiques, socials i econòmiques que actuen sobre el sistema de mitjans. Això ho veureu a l'estructura de la comunicació social. I llavors també treballareu l'àmbit del periodisme audiovisual, treballant el primer l'àmbit específicament de ràdio. Després, a segon, hi ha una assignatura tipus taller vinculada a l'àmbit de televisió. Tot això ho treballareu amb grups petits, al voltant d'uns 20-25 alumnes, perquè us permetrà tocar material, aprofundir molt més i realitzar pràctiques com si estiguéssiu dins d'una redacció. Aquest és el panorama del primer curs. Els horaris, ara després us mostraré la web i una mica on teniu totes aquestes eines, però a la web tindreu els horaris. Com veieu, els horaris són de tarda, aquest primer curs, i el segon curs també el grau en periodisme, perquè, com us he dit, els itineraris els curseu en horari de matí. El segon curs, per fer una panoràmica molt ràpida i no donar-vos el detall de cada assignatura, perquè si no ens donarien aquí les 9 del vespre i diríeu, bueno, sí, això ja ho tinc a la web, no? Aprofito per dir que aquí veureu algunes assignatures que potser altres companys no les han cursat, o les han cursat d'una manera molt diferent. Per què? Perquè sou la primera promoció, la que entra al grau al curs 21-22, que estrena Pla d'Estudis. Hem fet una reforma del pla d'estudis que ens ha permès incorporar diferents matèries en els diferents cursos
per tal d'aprofundir en determinats àmbits que són essencials i crítics per a la vostra formació com a periodistes. Una d'elles és disseny periodístic. Fins al moment, o fins fa pocs anys, es treballava únicament en premsa escrita, però avui en dia tots sabem que el disseny abarca una multiplicitat d'àmbits i de suports, i també és molt important i és clau saber dissenyar bé per llocs web, també és clau saber dissenyar bé per altres formats, perquè tot plegat també afecta a la recepció, al consum del contingut. Per tant, abordareu el disseny periodístic ja des de la vostra promoció, des d'una perspectiva molt més holística. A segon curs, altres matèries, teories de la comunicació, formats digitals i documentació, seminari d'anàlisi de l'actualitat, altres assignatures també més pràctiques, el tercer trimestre, vinculats al llenguatge i gèneres d'opinió, teoria i tècniques del periodisme audiovisual 2, que és l'assignatura vinculada especialment a l'àmbit de televisió, i teoria i tècniques del periodisme a internet. Tercer curs, ho trobeu aquí, i aquí es multiplica i trobeu moltes més assignatures. Serà un tercer curs intens, molt fructífer també, perquè no només treballareu en àmbits específics com el periodisme de dades o els gabinets de comunicació, sinó que també aprofundireu en àmbits com, per exemple, l'ètica, la responsabilitat dels mitjans, aquesta funció de servei públic que comentava el Marcel, a través d'assignatures com deontologia periodística. També noves assignatures destinades a dotar-vos de les eines perquè vosaltres pugueu emprendre els vostres projectes periodístics. Però si hi ha una assignatura que destaca a tercer curs és el taller integrat de periodisme. El taller integrat de periodisme la veieu repetida, no perquè ens haguem colat i l'haguem posat tres vegades fent un copy-paste, sinó perquè és una assignatura que ha ocupat tres trimestres. És una assignatura de 24 crèdits STS, on els estudiants treballen a la redacció integrada produint continguts de premsa, ràdio, televisió, internet. I molts d'aquests continguts tenen la seva sortida al Diari de Barcelona, que és un mitjà multiplataforma impulsat pels estudiants de la pròpia UPF. Després el Marcel Mauri us donarà més detalls sobre aquest mitjà, que no és un mitjà universitari, sinó que és un mitjà amb una vocació de servei públic i una vocació de servei global per servir a tota la ciutadania. Això és pel que fa a tercer curs. A quart curs hi ha les pràctiques i el treball final de grau, el TFG, ja hi arribarem, no patiu. No cal que estigueu prenent apunts com bojos, perquè anirem fent sessions informatives i anirem explicant detalls més concrets. I per aquesta pregunta que molts de vosaltres us feu, o que ja les primeres setmanes de curs ja en comencen a arribar, escolta, quan podré fer periodisme cultural o periodisme internacional? Doncs a tercer i quart curs tenim un ampli ventall d'assignatures optatives. Actualment al grau en periodisme hi ha 21 assignatures optatives i per tant podreu triar en funció dels vostres interessos especialitzar-vos en determinades àrees, assignatures també que tenen que veure amb una anàlisi crítica dels mitjans i del sector, però també molts tallers de formació pràctica en determinats àmbits i qüestions, per exemple, periodisme especialitzat i d'investigació, qüestions també vinculades a fotografia, al reporterisme gràfic, tot un seguit d'assignatures que us permetran especialitzar-vos en determinats camps. Marcel, no sé si vols comentar alguna qüestió específica sobre el diari. Seré breu, perquè més després encara hem de seguir i us hem d'explicar unes quantes coses més, però també volem que pugueu participar i si teniu algunes preguntes, que ens agradaria que les tinguéssiu i us les podrem respondre. Però sí que un apunt molt ràpid del Diari de Barcelona. El Diari de Barcelona és una mica la joia de la corona, de, no només de la Facultat de Comunicació, sinó de tota la universitat. Ho explicava molt bé el cap d'estudis, no és un mitjà fet per la universitat, sinó que la vocació és que arribi a tota la ciutadania. Per tant, és a través d'aquest mitjà en el qual hi treballen periodistes professionals. Hi ha un equip de periodistes que dirigeixen, que porten el Diari de Barcelona. La redacció està aquí mateix, en aquest campus, però és un diari amb una vinculació absoluta amb la facultat i, sobretot, amb el grau en periodisme. Aquesta vinculació la viureu, sobretot, a tercer curs, a través del taller integrat que us explicava en Xavier, però també podreu fer vinculació, podeu tenir vinculació més estreta amb el diari a través d'altres opcions, com pot ser, per exemple, a través del TFG o a través d'algunes de les pràctiques. Tot això ja us ho explicarem. En tot cas, el que sí que volem que sapigueu i que a partir d'ara mateix, quan acabem aquesta sessió, volem que us baixeu tots l'aplicació del Diari de Barcelona, que el porteu a sobre, que sigui un mitjà
principal a través del qual us consumiu informació, no l'únic, perquè és important per un periodista tenir una dieta mediàtica molt variada, però sí que ens agradaria, vaja, us demanem que el feu servir perquè és un diari que està dirigit per professionals, per periodistes professionals, però que la immensa majoria de les peces estan elaborades per estudiants de periodisme de tercer i quart curs, sobretot. Per tant, això ens agradaria que el consumíssiu. Insistim que no és un diari de la universitat, sinó amb vocació que arribi a tota la ciutadania. És un diari, sí, amb un target, busca un perfil de persones joves, però parla de tot, i parla de tot d'una forma que intenta connectar això amb la gent de la vostra generació. Per això està fet bàsicament per gent de la vostra generació. I sí que, com diu aquí, és un diari que ara just ha fet el primer any, va néixer enmig de la pandèmia, i que intenta transmetre aquells valors de periodisme que us ensenyarem en aquesta facultat. Un periodisme compromès, un periodisme responsable, un periodisme de qualitat, un periodisme, per tant, que tingui en compte totes les fonts informatives, però que també a la vegada tingui en compte que aquelles accions que pren a l'hora que fem periodisme també poden tenir conseqüències sobre la ciutadania. I això és important que ho tinguem en compte. Al cap i a la fi, insisteixo, el que fem aquí, tant al Diari de Barcelona com en qualsevol mitjà, sigui públic o privat, és una funció de servei públic. Estareu vinculats al Diari de Barcelona. A primer i segon us demanem que el consumiu com a futurs periodistes crítics i també ciutadans, i a partir de tercer i quart doncs ja col·laborareu de forma molt més activa. Amb aquesta mirada crítica, no?, i amb aquesta mirada que us exigim també, evidentment, feu-nos partícips, no?, dels vostres comentaris, suggeriments. També podeu anar a veure els coordinadors del taller del Diari de Barcelona si hi ha qüestions, idees, reportatges, temes que creieu que s'haurien de tractar. No us talleu, és a dir, encara que sigueu estudiants de primer, feu-vos el diari vostre. És aquesta la qüestió clau. Què més coses teníem que explicar-vos avui? Algunes píndoles d'informació rellevant. Serem molt breus, però és clar que tingueu clares certes coordenades. Una d'elles, a la web de la facultat, la web de la Unitat Acadèmica de Coordinació en Comunicació. És molt important que aquesta ja us la poseu a favoritos, immediatament. Per què? Perquè és la vostra caixa d'eines, la vostra guia de coordenades sobre el grau. Tota la informació que necessiteu saber, per exemple, sobre el pla d'estudis, molt important. Trobareu aquí, a partir del curs 21-22. Per tant, és aquesta la vostra guia, no l'anterior pla d'estudis, que és el dels companys que van entrar fins l'any anterior. Què trobareu? Assignatures, els plans docents. És molt important que dediqueu temps a mirar els plans docents de les assignatures. Ja ho trobareu. Dins de cada assignatura hi ha el que s'anomena un pla docent, que inclou doncs, no només dades concretes sobre l'avaluació, sinó l'explicació dels continguts, metodologies, és a dir, tot allò que podeu esperar de l'assignatura i allò que l'assignatura us ofereix. Per tant, és un contracte, podem dir, entre el professor o professors de l'assignatura i vosaltres, amb l'explicació del contingut i totes aquelles dades rellevants de l'assignatura. Trobareu accés a tots els plans docents de les assignatures aquí. Calendaris i horaris de classe. Molt important, teniu dues pestanyes, els horaris de classe i els horaris personalitzats. Aviso per a navegantes. A vegades els horaris personalitzats triguen més a aparèixer que els horaris de classe en PDF que actualitzen de manera brillant des de la secretaria, d'acord? Per tant, no és excusa si en algun moment dieu «Ostres, és que no m'apareixen els horaris personalitzats una assignatura». Doncs aneu als altres, d'acord? Els horaris de la vieja escuela en PDF no fallen. Per tant, tinguem en compte que hi ha aquests dos tipus d'horaris. Més dades. No us explicaré cadascuna d'aquestes pantalles o cadascuna d'aquestes pestanyes, però trobareu informació, per exemple, sobre la normativa acadèmica, quants crèdits us fan falta per passar de curs, quins aspectes heu de tenir en compte per la progressió d'estudis, informació sobre el professorat i moltes altres informacions. Per tant, aquesta web us la guardeu i la tingueu com a consulta freqüent perquè segur que us servirà. Més temes. Des de Biblioteca us parlarà molt més en detall d'aquesta qüestió, però jo, com a cap d'estudis, no m'estic de comentar-ho. Una qüestió capital, molt important, el tema del plagi.
no sé fins ara quina relació heu tingut amb el plagi, què se us ha permès o què no, però el plagi és inacceptable en qualsevol de les seves formes, d'acord? El Codi Ètic de la UPF defineix el plagi com l'apropiació d'idees, paraules, obres o qualsevol altre element d'una obra que s'hagi creat originalment. És molt important que tingueu en compte que no vivim aïllats. És evident que haureu de citar fonts. Us demanarem que citeu fonts de tota mena, fonts periodístiques, fonts acadèmiques, fonts sectorials, professionals, però la clau està en això, en citar-se, en citar-ho correctament. El que no podeu fer en cap cas és apropiar-vos d'idees, per molt que sigui fàcil, o trobeu un recurs que digueu, ah, mira, em convé agafar això, i feu un copy-paste. És molt important sempre atribuir les fonts. Qualsevol desviació d'això suposa precisament el que trobeu subratllat aquí. És una vulneració del principi d'igualtat. Si una companya o company s'està esforçant per localitzar les fonts i citar-les correctament, s'espera de vosaltres que feu el mateix. Evidentment, la universitat té mecanismes i els professors i professores tenen mecanismes per detectar qualsevol tipus de plagi o atribució incorrecta d'informació. Per tant, us demanem que us esforceu amb això, de la mateixa manera que se us exigirà en una redacció. Imagineu-vos que esteu treballant en un diari, en una televisió, etc., i agafeu informació d'un altre mitjà o d'un altre font sense atribuir-la. No us agradaria, veritat, que el vostre cap us digués, ostres, és que has plagiat el que ha fet La Vanguardia. Doncs exactament el mateix esperem de vosaltres en el món acadèmic. Aquí trobareu més informació sobre això i és molt important tenir en compte un altre element. L'assignació a tutor-tutora. Què és això? Durant el mes d'octubre o mes de novembre, cadascun de vosaltres se us assignarà un tutor o tutora, que la seva funció és orientar-vos, assessorar-vos de forma personalitzada al decurs dels 4 anys que esteu aquí a la UPF. El tutor-tutora no resol qüestions administratives o no resol qüestions que podeu resoldre vosaltres mirant-vos la web dels estudis. No li pregunteu a un tutor quin és l'horari d'una assignatura. És evident que tota aquesta informació ja la teniu accessible a través d'altres canals. És una figura que té la funció d'exercir de mentor, la funció d'exercir d'una figura que us acompanya, que us aconsella, que us assessora, per exemple. Ostres, doncs mira, m'agrada molt la ràdio, què he de fer? Quin mitjà m'aconselles que demani pràctiques? Aquest tipus de qüestions, no? Sempre és molt important tenir en compte aquesta figura de mentoria. Us enviarem informació a l'octubre, principis de novembre, amb quin tutor o tutora se us ha assignat a cadascun de vosaltres perquè us hi pugueu posar en contacte o el tutor o tutora s'hi posarà en contacte amb vosaltres. Més qüestions. A l'elecció de delegats, delegades. Evidentment, hi haurà qüestions comunes que afectin a tota la classe, a tota la promoció, i és important que es canalitzin amb un o dos representants. Per tant, us demanem a tots i totes que mireu aquesta web de delegats i que a través dels canals que vosaltres teniu, que ara us comenceu a relacionar, grups de WhatsApp, etc., doncs que les pròximes setmanes aneu pensant qui us agradaria, quina persona o dues persones us agradaria que representessin la classe. Evidentment, els delegats compleixen una funció primordial, no només per traslladar queixes, suggeriments, sinó també per participar a les juntes de facultat, unes reunions on també s'ajunten els delegats dels diferents cursos de periodisme i els diferents delegats dels diferents cursos de comunicació visual i publicitat, i permeten posar sobre la taula qüestions per millorar no només el funcionament dels estudis, sinó també qüestions que tingueu sobre el campus, qüestions genèriques sobre mobilitat, etc. Per tant, és un espai de debat i un espai on podeu fer sentir la vostra veu. Això sí, necessitarem, com us he comentat, delegats i delegades. Ja ho teniu aquí, per tant, segur que després d'aquesta sessió de benvinguda ja podeu començar a moure el WhatsApp i grups diversos per trobar delegats i delegades. Últim punt, ja per acabar, ja he fet molt pesat per avui, teniu el meu contacte, em trobareu a xavier.ramon@upf.edu. Encantat d'atendre-us amb tot el que us pugui ajudar des del punt de vista acadèmic, i també us deixo el meu horari d'atenció presencial,
que coincideix amb abans de la classe de la professora Cristina Perales, i per tant em trobareu de 3 a 4 i mitja cada dilluns al despatx per tractar, comentar aquelles qüestions, diguem-ne, que tingueu per fer-ho. No sé si Marcel o Cristina voleu afegir alguna qüestió més. Bueno, Cristina? No, només en l'apartat aquest de tutors, sí. de tutors-tutora, només una coseta, bueno, ja ho ha explicat el Xavier molt bé, la consideració de què és la figura d'aquest tutor-tutora, que està bé que el tingueu molt proper, però hem de tenir en compte que al llarg del curs es poden generar conflictes, faltes d'enteniment, etc., preguntes, necessitats, etc., que potser el professor o la professora no ha tingut, no ha previst, i moltes vegades no, aquesta o falta de comunicació o aquesta falta de previsió en aquest sentit doncs, pot generar un cert malestar. Vale? Moltes vegades això passa i se subsana molt fàcilment si es parla directament a la persona, i moltes vegades a nivell d'equip de direcció en salten problemes tan fàcilment solucionables, no? Com poder parlar directament amb el professorat. No tingueu por, sabem que esteu a primer, heu saltat de l'institut a la universitat, potser aquest canvi, no? d'ubicació i sobretot d'institució moltes vegades doncs, pot crear aquest cert temor de dirigir-vos directament al professorat, però adreceu-vos perquè és la persona en definitiva que teniu més propera per tal de resoldre aquells conflictes o aquells problemes, no cal que sigui un conflicte allò extraordinari, però aquests petits problemes de convivència que s'hi genera a l'aula. O sigui, confieu en el professorat per resoldre aquestes qüestions. Evidentment, si la cosa no funciona, doncs aquí estem. Tindreu més contacte amb el Xavier com a cap d'estudis, però qualsevol de nosaltres tres estarem absolutament disponibles per a vosaltres. Però intenteu generar aquest dinamisme, aprofitar-vos, en definitiva, de la persona que teniu a l'aula, perquè són grans professionals i grans acadèmics que us acompanyaran, independentment que només estiguem un curs amb vosaltres, però us acompanyarem en la vostra carrera professional. No? Molts de nosaltres tenim molts vincles d'aquells professors i professores que ens van acompanyar en el nostre moment durant aquests 4 anys de carrera. Llavors, esperem que vosaltres també pugueu construir, pugueu fer aquest vincle i sobretot, no? aquesta relació de proximitat i de comunió, no? amb el professorat que tenim. Segueixo? Com que tenim aquí a la Carme el tema de la unitat d'igualtat, millor que ho expliqui ella. Jo només, per acabar, afegir, sé que tindreu ara el cap com un bombo, és molta informació que us estem donant ara mateix. No sé si algú va anotant, però... Han parat d'anotar, ho he vist tota l'estona. Tots estan com bojos anotant. És important que els periodistes i les periodistes, vale, vagin anotant detallets interessants a partir des de ja, perquè aquestes coses moltes vegades poden ser susceptibles de històries fabuloses. Però bueno... com que ho teniu tot a la web, aquesta informació, us ho perdonem avui. Res, simplement dir-vos que a la universitat hi passen moltes coses i a banda d'assistir a la universitat, a les classes, a les xerrades, a les conferències, independentment que siguin dintre de l'àmbit de la pròpia assignatura com fora, aprofiteu totes aquestes coses, tots aquests inputs, tant d'aquesta facultat com d'altres facultats, en fi, estigueu oberts als debats, al coneixement, a les xerrades de tots aquells temes que us puguin interessar, perquè en definitiva això és la universitat. També teniu molts serveis, que ara us explicarà també la Mercè, a la biblioteca. Teniu també altres activitats des del Servei d'Atenció a la Comunitat Universitària, el SACU, que en definitiva aquí trobeu assessorament psicològic per qui ho necessiti, també aquelles persones que esteu fent esport del rendiment, doncs com podeu compaginar els vostres entrenaments, que són molt exigents,
amb la dinàmica i la presencialitat a l'aula, no? A la classe. Penseu que hi ha un pla d'acompanyament per això. Ja us informaran també des del SACU el com podeu fer i quina és la documentació que heu de presentar per tenir aquest acompanyament. També hi ha un altre servei, que és el pla d'inclusió, que és molt important que també el tingueu en compte, perquè en algun moment de la vida, a vegades, pues, punxem, ens sorgeixen problemes, i heu de tenir en compte que a la universitat hi ha serveis d'acompanyament que us poden ajudar a pair i a passar d'una manera més suau aquests problemes que, com tots a la vida, doncs, poden passar. Sense la necessitat de suspendre, cancel·lar i oblidar-vos dels estudis, sinó suavitzar una mica, doncs, aquesta continuïtat dels estudis. Venim d'un temps una mica difícil i a vegades, pues, bueno, doncs, poden sorgir aquests problemes, que sapigueu que la universitat, malgrat que som molt grans i a vegades ens pensem que tot això és molt anònim i que cadascú va a la seva, doncs, bueno, hi ha aquests serveis que ens poden ajudar en el moment que ho necessitem. Evidentment, al llarg d'aquests 4 anys, generareu més complicitat amb un professorat o a un altre. Ajudeu-vos també d'aquestes complicitats que esteu generant, també de nosaltres tres, en el moment en què sorgeixi algun problema i no sapigueu cap a on tirar, doncs, bueno, hi ha aquests serveis de psicologia, de serveis d'atenció, que estan en definitiva per ser utilitzats. D'acord? Crec que no em queda res més. Hi ha altres coses també molt estupendes, que és la colla castellera, activitats culturals de tota mena, però, bueno, això jo crec que en menys d'una setmana ho tindreu més per la mà que nosaltres, així que això sí que ho deixem perquè ho descobriu vosaltres. Molt bé, escolteu, teniu algun dubte, alguna pregunta? Vaja, segur que sí, per tant aprofiteu, perquè ara nosaltres tres deixarem pas a la Carme, a la Marta i després a la Mercè, que us explicaran qüestions relatives a la igualtat, també a la secretaria i també al CRAI, a la biblioteca i tots els recursos que podeu utilitzar. Per tant, diguéssim que tanquem un primer bloc i que no us faci vergonya. Vinga. L'horari. Com et dius? Pol. Molt bé. En Pol vol l'horari. A la web de la UCA de Comunicació trobaràs actualitzat. Sí, ara... Ara t'ho explicarà la Marta i tindràs tota la informació. És un símptoma dels temps, això, de dir, posar el link per fer una foto. Ara, vinga. Ara t'ensenyarem, eh? Com et dius? Òscar, digues. Home, i tant que recomanem fer. I això, no sé si la Marta us en parlarà. No. Us recomanem fer a quart, d'acord? Per tant, encara queda. Queda bastant i, en tot cas, en rebreu informació detallada quan estigueu fent tercer i amb tota l'anticipació, no? Sí, sí. No. Dic que potser ara no és el moment, que això és a quart i farem. Sí. En tot cas, hi ha Erasmus, tenim convenis amb moltes universitats, hi ha ajudes i beques, perquè és evident que és un programa que no... Vaja, és una experiència molt interessant, però que no està a l'abast de tothom. Per tant, s'intenten posar el màxim d'ajudes possibles i, en tot cas, tot això us ho explicaran a tercer curs perquè a quart pugueu fer aquesta experiència, que és altament recomanable, evidentment. Digues. Gràcies per la pregunta. Més endavant ja us donarem informació detallada, però bàsicament la universitat té un àrea que es diu el Campus Treball, on vosaltres trobareu ofertes d'empreses, entitats, que ofereixen convenis de pràctiques extracurriculars. Perquè un conveni de pràctiques extracurriculars es tiri endavant, hi ha d'haver, evidentment, un ajut a l'estudiant. Nosaltres no acceptarem pràctiques que no tinguin aquest ajut, perquè si no, evidentment, estaríem fomentant un tipus de precarietat que no volem fomentar des de la facultat i des del grau en periodisme. De tot això, de les pràctiques extracurriculars, rebreu informació específica
però compte que podreu fer pràctiques extracurriculars durant els 4 cursos del grau, sempre i quan, evidentment, no coincideixin amb els horaris acadèmics. No acceptarem i no acceptaré personalment cap pràctica que impliqui saltar-se a classe ni de conya. Ha quedat clar? Vinga, allà baix. Com et dius? Nacho. Alguna classe de llengua? No? Marta. Són periodistes, volen saber tot, així ens agrada. Vinga, què més voleu saber? Digues. Sí, dins del campus sí, que hi ha idiomes UPF. Si el tema beca, jo ho desconec, diria que no. En tot cas, això ho has de mirar a la web, que és idiomes UPF, ho trobaràs allà la informació. Podeu fer idiomes, hi ha una oferta variada i hi ha uns preus que són raonables, però no, vaja, que evidentment que té un cost important. En tot cas, allà tindreu tota la informació. Digues. Es esta la cuestión que te comentábamos antes, quizá Marta pueda decir alguna cosa o añadir algún punto, pero además de los horarios personalizados están los horarios, digamos, en PDF. En la facultad, en la web de la facultad están los de periodismo y luego en la facultad de tu itinerario, en la facultad de económicas, ciencias políticas, etcétera, encontrarás los horarios de las asignaturas que cursas en el itinerario. No sé, Marta, si vols afegir alguna cosa. Que els horaris personalitzats no se'ls hi mostren els itineraris. Exactament. Bueno, pues es que això depèn de la facultat, no sé quina és, però això sí que ho podem anotar per preguntar-ho. Sí, perquè surti les personalitzats s'ha d'activar una pestanya que no sé si ells ho han fet o no. Vale. Pues gracias por el apunte, lo trasladamos y a ver si pronto aparecen. Vale? Gracias. Vinga, aquí. Sí, bueno, com que em toca, com que us tocarà, no patiu perquè us tocarà a mi la propera setmana. Seminaris d'assignatura, entenc, eh? Vale, quan heu vist aquí... Sí? És això. Les assignatures de periodisme o de l'itinerari, abans de fer la... Vale, llavors... Les de l'itinerari expliques tu i les d'assignatura explico jo. Les dels itineraris, doncs heu de contactar amb, dins de cada assignatura amb el professor, professora responsable, i allà veureu a quin grup de seminari heu estat assignats. Penseu que ara és la setmana prèvia o la primera setmana de curs en algun dels itineraris i estan fent aquest repartiment. Per tant, no us estranyi si, per exemple, en alguna assignatura encara no sabeu en quin subgrup aneu. Però feu la consulta directament amb el professor o professora. Dins d'aquesta línia, no, que comentava la coordinadora docent, no, d'establir un diàleg, una comunicació fluida, podeu preguntar sense cap mena de reparo, no, sense cap mena de dubte i us diran en quin seminari esteu, cap problema. Sí, pel que fa als seminaris de periodisme, de les assignatures de periodisme, no patiu perquè no comenceu mai amb una assignatura de seminari. Vull dir que passeu primer per una sessió d'aula i llavors cada professor, en aquest cas cada professora, almenys a Fonaments, jo us explicaré com funcionarem. Per tant, nosaltres en Fonaments del Periodisme ens veurem dilluns a les 16:30, allà estem tots i totes convocades, vale? I llavors què passarà dimecres? Doncs això us ho explicaré el proper dilluns. Sí? Estarem evidentment dividits i jo us explicaré com ens dividirem. De totes maneres, és evident que un dimecres no estarem 4 hores seguides tots a classe. Jo sí que estaré 4 hores,
però us veuré només dos, sí? I ja està, això ja us ho explicaré. Evidentment, evidentment no volem la mort dels estudiants de periodisme al primer trimestre. Vinga, alguna pregunta més? Vinga, digues. De grups d'alguna assignatura concreta. Això és important que ho tracteu directament amb el professorat de l'assignatura, perquè normalment la distribució està fet d'una manera equiparable per tal de que un grup X, el U per exemple, no tingui 43 alumnes i el grup 3 no tingui 22. No? Llavors, establiu amb el professorat que us toqui la manera en la que jo del grup 1 pugui sortir i entrar en el grup 3, perquè potser en el grup 3 hi ha alguna altra persona que li interessi estar en el 1. Sí? Per tant, aquestes coses que són més de distribució interna, parleu-les directament amb el professorat, sí? Perquè aquí poca cosa podem ajudar. Secretaria? Marta? Doncs parleu amb secretaria. Digues. Bueno, això a efectes, estan col·locats així a efectes dels horaris perquè ha d'aparèixer la teoria i la pràctica. Però a efectes pràctics, si tu, per exemple, curses el G1, el faràs de 3:45 a 6:45. Per tant, la teoria i la pràctica, com en moltes de les assignatures de periodisme, estan barrejades. No té cap mena de sentit dir, ostres, farem una hora d'això i després farem el seminari. Aquí apareixen els horaris perquè s'ha de reflectir, s'ha de reflexar aquesta càrrega de teoria i de pràctica, però a la pràctica, és a dir, a l'hora de la veritat, està barrejat. Per tant, si comences al grup 1, has de venir a 3:45. Digues. Hola, em dic Aquesta. Les aules aniran canviant amb cada classe o seran sempre les mateixes? En principi, les aules són les que teniu el que apareixen a l'horari. Si hi hagués algun... diria que no, que han de ser les que apareixen aquí, no? Tot el trimestre són les que apareixeran els horaris que teniu actualitzats a la web. Sempre mireu aquells horaris com a referència. Si en algun moment, per algun motiu, doncs alguna aula canviés, doncs estigueu atents, però això us informaria. És a dir, si hi hagués un canvi per qualsevol motiu d'una aula d'un dia per l'altre, doncs us informaria degudament. No volem que aneu deambulando pel campus com amb el mapa de Harry Potter dient on coi faig gèneres informatius grup 3. No patiu. Digues, Bru. En síntesi, el divendres de 8 a 9 del vespre, entenc, és de 8 a 9? Sí? No teniu res. No teniu cap classe, no vol dir que no pugueu estar a casa estudiant i preparant. Sí. Molt bé, alguna pregunta més? Digues. Gairebé que teniu l'obligació. En tot cas, això us ho explicava abans la Cristina, hi ha molta oferta, hi ha molta activitat evidentment organitzada a la universitat, ho podeu descobrir a través de la web del SACU, allà veureu totes les associacions que existeixen, que n'hi ha moltíssimes de molts tipus, des d'associacions d'estudiants, evidentment, però també associacions universitàries de tota mena, esportives, culturals, hi ha la coral, hi ha el teatre, hi ha de tot.
però a la vegada també, si teniu propostes, evidentment les podeu vehicular, i la finestreta és el SACU, que ells des d'allà us explicaran, elles us explicaran de quina forma ho podeu desenvolupar. Molt bé. Doncs escolteu, nosaltres ara cedirem el lloc a les nostres companyes. Com us deia, igualment, avui no acaba res, al contrari, comença tot en aquesta relació intensa que tindrem aquests 4 anys, que segur que serà fructífera, que estarem a la vostra disposició, que us explicàvem abans que esperem que gaudiu moltíssim, que estarem aquí, estarem a la universitat, no ens morem d'aquí tampoc en aquests anys, no patiu, i per qualsevol cosa, doncs això, a través del cap d'estudis, però també, evidentment, a través de la coordinadora docent, o de mateix que sóc el director del grau, doncs ja anirem interlocutant. I a partir de dilluns, doncs ja us esperem aquí a la facultat, la professora Perales us esperarà 3:45, em sembla, dilluns? 2:05. Ah, 3:45. Per començar amb les primeres classes. I ara em sembla que fem, sí, primer us parlem d'igualtat, després farem la part de secretaria i la Mercè, l'última, però no us la perdeu. Vaja, no us la podeu perdre, no us deixem que us la perdeu, perquè a més és imprescindible. No és opcional, no. A veure, em sentiu? Sí, no? Bé, em dic Carme Balló i treballo a la Unitat d'Igualtat de la UPF. Estic aquí, us faré una petita presentació de les tasques més importants que fem des de la Unitat d'Igualtat. I començarem visionant un petit vídeo. Havíem quedat per fer un treball. Jo li vaig proposar que el féssim a casa. Era la festa de celebració post-examen. Teníem moltes ganes de bailoteo i desmadre. Vaig començar a sentir-lo cada vegada més a prop. Recordo que em vaig apartar pensant que captaria la indirecta, però ni es va immutar. Me'l vaig trobar al lavabo i em va començar a tirar la canya. Li vaig dir que no em venia de gust i em va insistir. Em vaig bloquejar. Llavors va començar... El dia següent li vaig explicar a una companya de classe i em va dir... Tia, hem de fer alguna cosa. I per això avui estic aquí. Si vius o coneixes una situació d'aquest tipus, contacta'ns i des de la Unitat d'Igualtat t'acompanyarem. No només vull sexe consentit, vull sexe desitjat. Només sí és sí. Bé, aquesta és una de les tasques més importants que fem des de la Unitat d'Igualtat. Quan es dona una situació de violència masclista o LGBTIQ+fòbia, la Unitat d'Igualtat actua com el punt lila de la universitat. I podeu vindre a demanar ajuda. És més, us recomanem que vingueu a demanar ajuda, perquè, com tots sabem, només amb la complicitat i la col·laboració de tots, totes i totis podem acabar amb aquestes situacions. Des de la Unitat d'Igualtat, que és l'única unitat de la casa que pot actuar en aquestes situacions, comptem amb un protocol. El trobareu a la vostra carpeta, segurament, bé, confio que estigui a la carpeta. Amb aquest protocol és el protocol que té la casa per prevenir i resoldre situacions de violència masclista, homofòbia, bifòbia i transfòbia. Si això se us dona en algun moment, podeu vindre a la Unitat d'Igualtat, nosaltres us escoltem, us acompanyem, sempre amb la màxima confidencialitat i fins que la situació es resol. Val? Aquest era el missatge més important que portava jo avui aquí per vosaltres. Volem que des del moment en què entreu a la universitat sapigueu de l'existència d'aquest protocol, que es pot activar en el moment en què es necessiti. Però bé, aprofito per dir-vos un parell de cosetes més. A part de fer aquesta tasca, també a les situacions, les persones trans que estan en un moment de canvi de nom, fem el canvi de nom a les aplicacions de la casa, al correu electrònic i al carnet d'estudiant. O sigui, una persona trans pot venir i nosaltres li ajudem a gestionar totes aquestes coses burocràtiques. Val? I finalment, dir-vos també que... muntem activitats, amb conferències, entorn al tema de la igualtat de gènere, LGBTI. Tenim com 3 setmanes d'igualtat que fem al llarg del curs. La primera serà ara ben aviat, amb motiu del 25 de novembre. L'altra és el 8 de març i finalment en tenim una altra el 17 de maig. Si en seguiu, canvies?
Si ens seguiu a les xarxes, veieu que tenim perfil de Twitter i d'Instagram, podeu veure en detall totes aquestes activitats. També aquí us han posat la web que tenim. A la web teniu la informació amb més detall, el protocol que us explicava abans està sencer, teniu recursos d'informació a tots els nivells, recerca en perspectiva de gènere, docència, tot tipus, més vídeos com aquest que heu visionat ara, n'hem editat uns quants, tractant diferents temàtiques. I doncs no sé, això era una mica el que us volia dir, no m'allargaré més, que teniu aquí tela, però bueno, era important per nosaltres donar a conèixer l'existència d'aquest protocol des del moment en què entreu a la universitat. Només, bueno, una cosa més, perquè ens poseu cara al petit equip d'igualtat, aquí ens teniu, la Rosa és la directora i professora d'Humanitats, i la Lluïsa i jo mateixa, que som agents d'igualtat. Doncs res més, benvingudes i benvinguts i benvingudis, i que tingueu molta sort amb aquesta casa. Gràcies, Carme. Bé, gràcies també a la direcció dels estudis. Primer em presento, jo sóc la Marta i estic a l'àmbit de docència de la secretaria. Jo parlaré una mica en nom de la secretaria. Agrair al Marcel, a la Cristina i al Xavier que m'han facilitat molt la feina, perquè ara us repetiré una miqueta el que ja ha sortit, però bueno, intentaré anar molt ràpid. Primer de tot, ubiqueu-nos tant físicament com virtualment. Físicament estem en aquest edifici a la quarta planta. Després la web que ja us ha ensenyat el Xavier Ramon. Molt important que us la guardeu perquè ja tindreu tota la informació que ja us he ensenyat i que jo també us ensenyaré una miqueta més en detall. Vale? Al Twitter i a l'Instagram, també, si ens voleu seguir. Recordatori, bueno, ja ho sabeu, no? Mascarita obligatòria i el gel hidroalcohòlic que trobareu per tot arreu del campus, a les aules, als passadissos, i no us recordaré res que no sabeu. Una miqueta d'ubicació física, important. Tots els edificis del campus Poblenou doncs estan numerats i quan vosaltres busqueu una aula haureu de buscar el 52, per exemple, que és l'edifici de Roc Boronat a l'alt, i la planta 2 i l'aula 217. Vull dir, és molt fàcil, com a l'hotel. I aquest espai del mig és la biblioteca, és la plaça Gutenberg, que és on es troba la biblioteca. Bé, aquesta informació que us dono ara és bàsica, és com heu d'entrar al campus global. La companya Mercè de Biblioteca segurament també ampliarà aquesta informació. No sé si parles d'algú, però... Bé, és la porta d'entrada. És el portal personal en el que vosaltres entrareu. Entrareu com? A través de upf.edu al campus global. Quan entreu al campus global, entrareu primer com no saps o no recordes el teu codi i aquí us farà que us identifiqueu. Us donarà una U, un número 1, una lletra U seguit d'un número. Aquest serà el vostre codi d'usuari al campus global. Amb una contrasenya que a l'entrada sempre serà UPF, la vostra data de naixement, això ho podeu canviar quan vulgueu, però heu de recordar després si l'heu canviat, perquè no serà la primera vegada que després no us recordeu i us hem de tornar a generar-la perquè la tingueu. Vale? Què trobareu dintre del campus global? Doncs a les aplicacions, una d'elles important, el correu electrònic, trobareu la secretaria acadèmica. La secretaria acadèmica és importantíssim. Allà teniu el vostre expedient. Si voleu fer tràmits, també serà per allà. I una altra cosa importantíssima, l'aula global. L'aula global ja la coneixeu perquè l'institut també l'heu fet servir. També notícies d'actualitat i després us el podeu configurar segons el que us interessi. El correu electrònic. Suposo que ja el teniu. Si no, sempre és estudiant.upf.edu i ho podeu entrar per aquí i suposo que ja ho heu fet, us el descarregueu i ja el tindreu al mòbil o al lloc més adient. Campus global. Un cop a dintre del campus global, entreu a l'aula global. Aquí tindreu accés a totes les vostres aules, vol dir, a totes les vostres assignatures. Cada assignatura, doncs el professorat, allà és on penjarà tot. Xavier Ramon, si dic alguna cosa pertinent, t'ho vas ampliant. Vale? Aquí serà el canal de comunicació entre vosaltres i el professorat. Què trobareu? Assignatures per trimestre i dintre de cada assignatura tota la informació.
que el professor o professora pengi, al qual vosaltres heu d'accedir. El canal de comunicació entre la secretaria, vosaltres i vosaltres i altres serveis de la universitat. Trobareu aquest símbol, aquesta pilota verda, que es diu cau. Quan us diem feu un cau, sempre haureu d'entrar per aquí. Concretament, la secretaria és l'atenció acadèmica de l'estudiant. Us haureu d'identificar i posar a qui us adreceu. També podeu fer una consulta a biblioteca, a informàtica o a altres serveis de la universitat. Sempre serà per aquesta via. També, important, la guia de l'estudiant. Guia de l'estudiant, feu una cerca i aquí també teniu tota la informació, doncs, coses que han sortit ara, la mobilitat, les pràctiques, tràmits acadèmics, també els podeu fer per aquí. Nosaltres ho tenim a la web, dintre de la web, sempre amb un quadrat molt visible, podreu accedir des de qualsevol punt. Qualsevol informació que necessiteu sobre la vostra vida acadèmica, a la guia de l'estudiant. Torno a parlar una miqueta de la tutorització, com us ha parlat la Cristina. Ara, al setembre, a l'octubre, és quan fem el repartiment dels tutors. On els trobareu? No recordo si enviàvem un correu o no, és possible que l'enviem, però que sapigueu que dintre del campus global, a Secretaria Acadèmica, dintre del teu expedient podreu consultar el vostre tutor. Si no teniu notícies, podeu consultar-lo per aquí. Veureu qui és la persona que s'ha assignat com a tutor. D'acord? Tornem a la web una altra vegada. Això us he ensenyat abans al Xavier Ramon i ara us he posat un exemple, el consultar els horaris, que era el més demandat, suposo com ha quedat demostrat. Podreu trobar els horaris de classe, que són aquest format PDF, que són els que fem la secretaria per tot el curs, i després els teus horaris personalitzats. És recomanable fer un matxembrat entre els dos, perquè pot passar, doncs, l'exemple que ens ha posat abans Álvaro, no? Que veieu, ostres, una classe amb un horari que no em toca. Potser, és dit, us he explicat que és una deficiència tècnica, perquè quan fem una reserva d'espai a través d'una assignatura perquè es faci un seminari o perquè hi hagi una reunió o perquè hi hagi alguna cosa que l'hem de fer a través d'una assignatura, llavors pam, us surten els horaris i aquí ve el gran dubte, no? Llavors, en principi, estan bé. Ara estem en un procés final de revisió. Sempre hi pot haver alguna cosa, però vamos, els horaris de classe en principi són els que són i no s'haurien de moure. Si s'ha de moure algun horari de classe, evidentment que us ho farem saber. Des de la secretaria enviarem un correu a tot el grup classe i us direm, s'ha canviat l'horari d'una assignatura, o avui s'anul·la una classe, o qualsevol aspecte que no us hagi dit el professorat i que hagi de passar per secretaria, secretaria es posarà en contacte amb vosaltres. D'acord? Dintre d'horaris de classe, doncs, teniu els tres estudis que es fan a la facultat, doncs aneu a buscar el vostre, amb el vostre curs i el vostre trimestre. Què més? El punt d'informació a l'estudiant, no sé si la companyia de biblioteca també us explicarà alguna cosa això, però també és un punt de referència presencial per buscar informació. On es troba? A dintre de les biblioteques. Les biblioteques, la biblioteca d'aquest campus està aquí dalt, a sobre de la plaça, aquest edifici que teniu aquí sobre. Vale, aquí teniu també, us poden assessorar sobre activitats i també podeu fer tràmits, no online només, també podeu anar al PIE i fer algun tràmit. I també els companys allà, doncs, us poden assessorar i també informar-vos d'altres activitats o aspectes de la vostra vida universitària. Què més? Això és una novetat d'avui, fins ara s'havia demanat cita prèvia al PIE, a partir de dilluns hi ha atenció presencial en aquest horari, de 11 a 14 i de 15 a 18. De la carpeta ja no us dic res perquè la teniu tots, que ja l'heu vist aquí a l'entrada, i després el PIE també és el lloc on heu de portar la documentació que potser el procés de matrícula no ha pogut entrar o se us reclama, doncs heu d'anar al PIE i entregar-la allà, i des d'allà ens la faran arribar a nosaltres. Doncs ja està, he anat molt ràpid, no sé si he anat molt ràpid o m'he repetit massa, si teniu alguna qüestió administrativa. Bueno, la secretaria és el vostre punt d'informació administratiu, així com els docents sempre es parlaran més d'aspectes més docents, doncs l'administrativa, les qüestions administratives, doncs, passen per nosaltres. D'acord? No sé si heu pres nota del correu electrònic nostre, grau.com@upf.edu. Què vols dir? Que no tens correu o que vas intentar enviar-nos un correu? No, que vaig intentar accedir al meu correu de la UPF i no vaig poder accedir. Al teu correu? Sí. Sí, com
a través del campus global. Potser és que ha anat molt ràpida, perdoneu. És que com que teniu... Mira. Podeu entrar des d'aquí, després ja tu et baixes l'adreça i ja la tens al mòbil. Vale. Tot clar? Crec que és una informació una miqueta més pràctica. No, no massa clar. Digueu. Escriu-nos un correu, un cau. Sí. Us recomanem més el cau, perquè així us centralitzem més. El correu entra molta... per diferents vies, professorat, externs, llavors sabem a l'estudiantat que veniu tots per cau i us atrenem més en ordre. Digues. El correu de l'UPF es pot redireccionar al que seria el correu personal? Jo crec que sí. Correu UPF, penseu que si nosaltres, si secretaria ha d'enviar un correu a tota la classe, ho farà pel grup assignatura, perquè són uns correus ja específics amb una assignatura. Llavors, ho rebreu a estudiant.upf.edu. Si es pot redireccionar, cap problema, però en principi aquest correu és molt important. Val, doncs jo crec que ja estem, la Mercè. Us dono pas a la companya de la biblioteca, que us parlarà ja de coses més concretes. Ah, ara, clar, jo aquí cridant com una loca. Em presento, primer de tot, em dic Mercè, soc la Mercè Martínez, soc una de les bibliotecàries de l'equip temàtic de comunicació de la biblioteca, que com ha dit la Marta, estem ara sota de la Bíblia, més o menys. I us seré també molt ràpida. De fet, no us explicaré res, però sí que us explicaré a on trobar tots uns materials que anomenem de competència digital que són importants per vosaltres i és més, és obligatori, no sé com la paraula no m'agrada gaire, però és obligatori que us els mireu i que feu una sèrie de petits, no són ni exercicis, uns petits tests que hi ha després de cada bloc d'informació, d'acord? Abans d'explicar-vos això, vull reforçar alguna cosa que ha dit la Marta. Sobretot això del correu es pot redireccionar sense problema, però per part de biblioteca també és l'adreça on us enviarem tot tipus d'informacions, per exemple, si us està a punt de caducar un document, si heu de venir a buscar un document que heu reservat, o sigui, és l'adreça que es fa servir. En cap cas es fan servir adreces personals. Llavors, sí, redireccioneu, però no és una excusa allò, ai, és que no he rebut el correu i tinc ara aquí un llibre caducat, perquè rebreu aquest missatge, d'acord? O sigui que mireu-vos el correu encara que sigui a través del personal. Llavors, també relacionat una mica amb el que ha explicat la Marta, el que jo us vinc a presentar són uns materials que estan a l'aula global. A l'aula global, com ja ha explicat ella, o fins i tot segurament heu explicat abans, heu d'entrar a través del campus global. Tot té un nom tot molt similar, però... A veure... Us ensenyo primer de tot... O sigui, aquesta és la pàgina de la universitat i la de la biblioteca... Ai, se me'n va el ratolí aquest... Ai! Aquesta és la pàgina principal de la biblioteca. I aquí
Així, super. Això, tot això estarà en els materials aquests que heu de mirar, però així d'entrada, molt rapidet, aquesta és la caixa de cerca dels documents de la biblioteca i en aquesta altra pestanya trobaríeu altres informacions. Parlo de biblioteca per defecte, com és allò, defecte professional, però en veritat és la web de Biblioteca Informàtica i tots els materials que us presentaré són de biblioteca i d'informàtica, d'acord? I llavors en aquesta altra pestanya és la manera de cercar informacions de biblioteca i informàtica. Llavors jo vaig entrar ara al Campus Global perquè així us ensenyo l'aspecte que tindran els materials, o sigui, l'aspecte dels materials ja us els mirareu vosaltres, però a on està el que heu d'obligatòriament mirar-vos. A veure... Què, es veu tot aquí? No, no, que ja. Sí, clar. Seguretat absoluta. A veure, més o menys, clar, jo tinc un perfil de treballadora, però crec que més o menys veureu un Campus Global similar. He entrat a l'aula global i aquí el que estem fent avui, vosaltres sou periodisme. Mireu, els materials de competència digital són aquests. Estan en tres idiomes, en català, en castellà i en anglès. Llavors, què hi trobareu aquí? Doncs per exemple, com accedir al correu. O si, també crec recordar que explica, això és un tema d'informàtica, però em sembla que expliquen com redireccionar aquest correu que preguntàveu. Com utilitzar les impressores. Com configurar la wifi, que és tan important per tothom estar connectats en tot moment. Tot això són temes més així d'informàtics, com si diguéssim. Després, pel que fa a biblioteca, per exemple, abans quan el Xavier ha comentat la importància del plagi, doncs hi ha també unes presentacions que parlen de com citar documents, en quins models de citació ho podeu fer i sobretot tot això, la importància que té per no cometre plagi. Vull dir que sapigueu utilitzar la informació que trobeu, però no copiant-la exactament. I si la copieu exactament, saber-la citar. Això és molt important que us ho mireu. Ells no ho han dit en veu alta, però la universitat, bueno, o almenys mentre he estat jo aquí, però la universitat té un programa que detecta el plagi. Vaja! Oh! Pobres, però que sapigueu que és molt important, d'acord? I que està molt bé que des de primer aquest tema el tingueu molt per la mà. Això també ho detecta? Ah, doncs mira, diu això, que si ho trobeu, jo què sé, en català, en castellà més aviat trobaran coses, i les catalanitzeu, també ho detecta. Vull dir que s'ha d'anar amb compte, heu de sempre intentar explicar les coses amb les vostres paraules. O ja dic, o sigui, es pot citar posant tal qual una frase o un paràgraf que un autor ha dit, però heu de dir, això ho he tret d'aquest altre document, d'acord? També en aquests materials se us ensenyarà com presentar un treball a través de l'aula als professors. Tota la cosa que sigui més tècnica la veureu en aquests materials. De tota manera, el sistema aquest és Moodle i crec que la majoria d'instituts ja és el que es fa servir, no? O m'equivoco? El coneixeu? Sí? Perquè em sembla que ja tothom és el que fa servir. També s'explica que és l'aula global. Bueno, totes aquestes cosetes que ja la Marta ha anat avançant, però que aquí ho trobareu com per escrit a les presentacions. També els horaris, tant de la biblioteca com del servei d'informàtica.
I del PIE, que també ha anomenat la Marta, el PIE és el punt d'informació a l'estudiant. També està dins de la biblioteca. És un, dins del taulell, és un dels punts d'informació de la mateixa biblioteca. I que més, com buscar els documents a través del catàleg de la biblioteca, que es diu UP Finder, aquest. La bibliografia recomanada, molts professors, o la majoria, vaja, tenen el que diem bibliografia recomanada, una sèrie de documents que vosaltres heu de mirar, si no tot, uns capítols determinats. D'aquests documents la biblioteca n'acostuma a tenir més d'un exemplar i el termini de préstec és més curt. D'aquesta manera els llibres poden anar circulant més fàcilment entre tots vosaltres. Però tot això ho anireu veient, d'acord? També recordar-vos, perquè també m'ha agradat que la Marta ha fet allò referència a l'ús de mascaretes, etc. Mentre no es digui el contrari, sisplau, a la biblioteca amb mascareta. I ho dic ara molt seriosament perquè aquesta mateixa tarda, a la planta 2, crec que era, hi havia un grup de persones que no només no la portaven posada, sinó és que no estava ni per la taula. Llavors, això no pot ser. Mentre estiguem com estem, potser a algú individualment li és igual, però ha de pensar en els altres també, d'acord? Llavors, intenteu, sisplau, complir totes aquestes normes i protocols que té la universitat en aquest moment. I no sé, jo crec que, és que us podria explicar moltes coses, però no em vull allargar i com que són uns materials que, insisteixo, són obligatoris, d'obligada consulta, us els mireu, a mida ja veureu, a mida, jo ara no us puc ensenyar cap perquè se suposa, bueno, aquest, el primeríssim potser, però vaja, perquè veieu més que res l'aspecte. A mida que aneu avançant, haureu de fer allò que us he dit, un petit test, i un cop superat aquell test, podeu obrir el següent bloc d'informació, d'acord? I ja dic, jo crec que per part meva no em vull allargar més. No sé si teniu algun dubte o... Aquí. Hola. El carnet físic no és necessari, sempre i quan et puguis identificar amb un document que porti una fotografia teva, tot i que ara amb les mascaretes podem aquí fer unes suplantacions magnífiques. Però en quant el tingueu és més fàcil, perquè també tenim una màquina d'autoprèstec, llavors pots fer el préstec tu mateixa i allà sí que necessites el codi de barres del carnet, o per fer el préstec d'ordinadors portàtils, funciona en modo autoprèstec, també necessitaràs el carnet. Però no, si estàs, tothom que estigui matriculat, com que hi sortirà la base de dades, no cal que porteu el carnet, però us heu d'identificar, això sí. Alguna coseta més? Acabem? Ja que m'heu deixat per l'última. Doncs que sigueu benvingudes i benvinguts a la universitat, a la biblioteca en concret, i ens anem veient. D'acord?